Per a l'univers de la pilota valenciana és ja un mite. El colp impossible, el carxot definitiu, la volea d'esquerra perfecta. L'havien soterrat, alguns l'havien soterrat. I ell ha desafiat el temps i els que l'havien condemnat a la jubilació abans d'hora. Paco Cabanes, el genovès, el millor jugador de pilota de tots els temps. Fa avui 7 dies, als 41 anys, tornava a guanyar el trofeu president de la Generalitat d'escala i corda, podríem dir el Wimbledon de la pilota. Paco, el genovès, ho ha guanyat tot, a tots i en totes les especialitats. Ara sí, esta llegenda viva pot retirar-se a descansar per a servir de símbol per als més joves. Perquè el genovès, en una societat que està en desacord en massa coses com la valenciana, és això, un d'eixos símbols que arrepleguen la unanimitat de tots. Victòria per al genovès, cavallers! Victòria per al genovès. I avui ha sigut extraordinari, històric, impressionant. Bueno, neixen les llàgrimes, Alberto. Hem de plorar. Per què no hem de plorar? Fabulós, el més gran de la història. Està plorant per germà, està plorant tota l'afició del Trinquet de Sol. Ha sigut impressionant, ha sigut històric, ha sigut extraordinari. I Álvaro Xiquet se'n va també, però mereix tot l'aplaudiment. Genovès se'n va, s'ha llevat la camiseta. És una final que és el màxim que aspirem tots, no? I pensar que és 41 anys, a plegar a la final ja estava satisfet, no? I de molt guanyar d'una manera i la gent tan emotiva, pues, te sents molt elegant, no? I desvanit. Hauries arribat a imaginar que això arribaria? Sí, tenia molta il·lusió i me veien possibilitats i a mitjan partida creia que ho tenia més clar. El que passa que després el Feridor i Álvaro remunten i me veig ja com a perdedor. Ha hagut de tot. I a l'última hora no pensava que anava a guanyar ja. A mitjan partida me veia guanyador, després ja m'ha vist més negre un calcetí, que diguem. Este matí estava jugant i estava en el poble del meu amic Álvaro. Però, cregueu-s'ho de veritat, vos tenien el cor, m'heu ajudat. Gràcies, poble. ¡Visca Genovés! Muy bien. ¡Viva el rey de la pelota! Un mite davant d'un altre. Estos dies, Paco Cabanes, el genovès, ocupa el temps relaxant-se de l'última gesta protagonitzada pel millor jugador de pilota de tots els temps. Juntament amb els seus fills, cada vesprada del mes de juliol observa el camí imparable de Miguel Indurain al Tour de França. Durant molts anys, ell també ha sigut invencible. Fa ara 7 dies recuperava la corona que el seu successor, Enric Sarasol, li havia llevat fa 4 anys. Ell, encara que ha estat desbancat per Álvaro, per mi és el número 1 encara. El que de vegades un dia mal el poden tindre qualsevol, però per la meva manera de medir a un pelotari, ell és l'ideal. No té la raça, diguem, d'este xic d'Álvaro, però ell és complet, ell té tot el manual del saber jugar a la pilota. El genovès i Sarasol són carn i ungla. Paco Cabanes sempre ha dit que Enric és l'únic que té llicència per guanyar-li. Bueno, el genovès per a mi pues, és com la majoria de xavals que estem així en genovès i amants de la pilota, pues, un ídol, no?
una persona com els xiquets que els agrada el futbol, pues, miren pues, les figures, no? I en aquest cas, pues, Genovés és el màxim de la pilota, la màxima figura que hem conegut, pues, i una persona en la que mereix pues, tots els respectes del món dins i fora de la canxa. Campeón de campeones, le dedico esta canción y la Virgen que la ampare. D'esta manera ha viscut el poble del Genovés la victòria del seu ídol. Els últims anys, els finalistes del trofeu president de la Generalitat, d'escala i corda, sempre havien sigut del Genovés, però esta volta el poble temia que un foraster s'emportara la corona. Tot el món apostava per Álvaro, el xiquet de Faura, diumenge passat al Trinquet de Sagunt. Va fer 3 jocs seguits. Jo dic, i fem per Mateu, sí, nosaltres. Sí? Sí. El 80. Ei, posar-hi un poc civis. Com havia de guanyar aquell? Si estàveu tots ben força, Això. Tots ben força per tu. Elles són, amb tota seguretat, les que més intensament han viscut la victòria d'este xicot de 41 anys. El Genovés és un poblet de 2.000 habitants, al costat de Xàtiva, que hauria estat condemnat a l'anonimat si Paco Cabanes no s'haguera convertit en el seu ambaixador. Però també perquè el destí, o vés a saber què, ha fet que la majoria de les figures de la pilota valenciana hagin nascut ací. Així sempre han hagut grans pelotaris, saps? Sempre. Així sempre ha sigut un virus, lo de la pilota, saps? En tots els xiquets. El Genovés va ser un jugador precoç i autodidacte. En un 3 i no res va convertir-se en figura. Era tal la seva superioritat que li van arribar a prohibir que utilitzara alguns colps per tal d'equilibrar les partides. Pues bé, mira, si Paco va començar al 73, possiblement a finals del 74 i 75 ja havia desenvolupat tota la seva força. De fet, jo sempre dic que el seu contrincant va ser ell mateix, va ser la manera d'arreglar-li la partida. I ell de seguida se va quedar sense contrincants i va haver de jugar-los com anaven els cartells, sense pegar-li per dalt, sense tirar-la a les galeries, i hi havia partides que les arreglaven d'una forma, la setmana següent les feien jugar d'una altra forma, i a vegades jo he pensat que si l'haveren obligat a jugar en una cadira en la mà que haguera guanyat igual. Paco va ser en aquests anys un fora de sèrie. El secret del Genovés és l'ambició, ser el primer. La història ja el cataloga com el millor jugador de tots els temps. Sempre m'ha agradat ser el primer en tot i és mal això, saps? Perquè els anys que he estat allí arrapant ser el primer, dius, pots estar satisfet i desvanir, però no és igual. No és igual com ixe puntiu més, no?, de ser el primer. El Genovés té la perspectiva del gat vell. Sarasol és el seu rival natural. Álvaro, la projecció dels joves. Álvaro té això, aquesta ambició, i que va en el bon camí. I si afina aquesta esquerra d'ell, bueno, la dreta, pot ser molt complet. No és el complet d'Enrique, no? Per això no reuneix totes les maneres, però té una ambició i fa molt de mal a la pilota. Però si siguem realistes, per ahir canta un poquillo, no? Però és jove, té ambició i pot aplegar molt en la pilota. El fet de jugar d'una determinada manera, sempre en la mateixa mà, ha fet que se desenvolupen determinades lesions, no? I Paco, en aquest sentit, té molt castigat la mà, té molt castigat el colze i el muscle. Però, vaja, tampoc se paguen jornals tan alts com per a poder jugar menys partides, que és el que hauria d'haver fet Paco, possiblement. Aleshores, l'home ha hagut de guanyar-se el jornal com ha pogut i, lògicament, ha jugat possiblement més partides de les que no hauria convingut a la seva salut. Quizás si no hubiera volgut ser tan valent, tindria alguna lesió menys, és l'única, però no estaria ni satisfet jo ni seria qui soc.
la mà la tinc per estar en Lourdes, ja. Fractures n'hi ha moltes i crec que quasi tots els dits, fissures. I quizá el problema pitjor és el dels capilars, no? Que estan tots destruïts, no? Tots lesionats, degut a com és la pilota, no? Perquè és una pilota que lesiona molt els capilars i també són molts anys i és normal, encara que me la prepare bé antes de jugar, però crec que entra dins de lo normal. Penso que és el millor que pot fer, no? Ja que retirar-se com a campió és una il·lusió que tots aspiren, no? El poder dir, me retirar siguent campió. La idea de Paco, què farà? No ho sé quina idea portarà, però penso que retirar-se de campió seria bonico i, a més, que penso que se'l mereix. Ara deixant que ho saboregi un poc, però igual molts els que m'estimen m'aconsellen això, no? Però jo què sé, m'agrada tant el deixar de competir a l'individual. Però la veritat és que m'agrada molt i no ho tinc clar, encara no m'ha definit. Crec que sí, no? Però com hi ha un balanç que m'agrada tant, no t'ho puc assegurar. En una societat com la valenciana, que ha fet del desacord una actitud permanent, el genovès és un símbol que consagra la unanimitat de tots els valencians. Paco Cabanes és de nou el millor perquè s'ha resistit a convertir-se en un mite simplement per a la memòria. Abandone o no els trinquets, el genovès és ja una llegenda.